pues la veritat que no ens esperàvem aquest resultat, el 8-2. Sí que ens esperàvem, ni que sigui, ficar-los més difícil, ni que sigui, a la Lliga, ja que portem una ratxa de partits i la primera volta molt negativa, i això era un pes que carregàvem constant. Aleshores, doncs aquesta victòria ens ha anat... Suposo que ens ha d'agafar, o sigui, ens ha de donar forces per encarar la segona volta que queda, que tampoc són partits difícils, ai, fàcils, perdó. Home, la veritat que jo espero que sí, que un 8-2 no és un 3-1 o un 3-2, que vulguis o no, veus que poden haver-hi moltes dificultats durant el partit i allò que t'ha costat, sinó que el 8-2 és un marge de resultat que, vulguis o no, tenim... Bueno, esperem que això ens serveixi per donar molt més forces i més possibilitat i descarregar-nos una mica de la mala ratxa, que és un pes molt, molt, molt difícil de portar. Bueno, personalment no m'esperava ni molt menys ni fer un gol potser, però perquè has de tenir una mica d'un objectiu. Però la veritat que estava molt tranquil·la, tenia ganes de córrer, tenia ganes de, suposo, de jugar. M'agrada molt córrer i avui he vingut aquí a descarregar, suposo.